Fora d'aquí, cretí escabetxat. Voleu riure a costa meva, mosques vinoneres, trabucaires del carall, vàndals? Doncs comencem, pixapins. I amb el número 5... Figureta de pessebre en funda. Amb el número 4... Òliba mal dissecada. Amb el número 3... Rostit d'ectoplasma amb allioli. Número 2... Banda d'encenalls de pallús amb confitura d'eriçó. I finalment, amb el número 1... Tros de tifa interplanetària amb ulleres. Adéu, mariners d'aigua dolça.